Hola, mami. Hola, carinyets. Què tal el dia? Molt bé, que ja vull per berenar. Mitja poma per cada una i un suc de préssec per les dues. Sento que no hi hagi alguna cosa millor. No passa res, mama. T'estimem moltíssim. Moltes gràcies. Me'n vaig a treballar. Adéu. Adéu. Cuinera, que portes algú per berenar o què? Això no us fa cap bé per a la vostra salut, us posareu malalts. Ens dona igual, dona-m'ho. Crec que ara vull salat, li demanaré alguna cosa a la cuinera. Cuinera, vull un plat amb fuet, formatge del bo, pernil salat, tallat per tu i una Coca-Cola. I la meva germana vol un suc de taronja, una torrada amb pernil salat i unes crispetes de mantega pels dos. No creus que ja heu menjat moltes coses fa no res? Si encara no heu acabat amb el que teniu? Ens dona igual, fes-ho ara. Si no, cridaré a mon pare perquè es faci fora. D'acord, d'acord, ara ho faig. Bon dia, nens. Avui començarem el treball sobre el malbaratament alimentari. Sabíeu que un terç del menjar que es produeix es llença? Sí, és molt greu. Per fer el treball, haureu de buscar informació, fer una presentació i després exposar-ho a classe. Però no volem fer-ho, és una tonteria fer el treball d'això. No podem canviar-lo per alguna cosa més interessant? Sí, sí. Sí. És que... No, no quiero, tío. Silenci! El treball és obligatori. Heu d'aprendre sobre el malbaratament alimentari. Qui no el faci té un zero. És que no, tio. Ostres. No sabia que es malbaratava tant de menjar en el món. Sabies que 800 milions de persones passen fam? De debò a Espanya es llença el 4,5% dels aliments que comprem? Hola, què esteu fent? La professora ens ha posat un treball sobre el malbaratament alimentari. De veritat? Quina tonteria. Ja ho sé, si li hem dit que no era un tema important, però ens ha ignorat. Bé, encara que sigui una tonteria, s'ha de fer. Doncs jo no vull fer un treball que no m'importa, i m'estimo més treure un zero que perdre el temps en fent això. Bueno, jo també m'aniré a treballar. Té, el sàndwich que m'has demanat. Ara no el vull, ara vull un gofre. Home, no cal llançar-lo, no? Un gofre, ara? Tu no ets qui per dir el que està bé. Cuinera, ens estàs robant? No, he pensat que no està bé tirar-lo. Què són aquests crits? La cuinera ens està robant. Què dius? Com t'atreveixes a robar-nos? Però deixa'm explicar-ho, sisplau. No vull excuses, no hi vull tornar a veure a la meva casa. Deixa'm explicar-ho, sisplau. No, fora d'aquí. Què farem ara sense feina? Tant de bo la gent valorés el menjar que té, ja que nosaltres no tenim res. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Que està la teva mare o el teu pare a casa? Sí, ara els crido. Hola, bona. Hola, venim a avisar-vos que heu d'abandonar la casa. Però per què? Teniu molts deutes sense pagar i molts avisos ignorats. Ja no hi ha més pròrroga. Hola, com esteu? Com us ha passat? Us puc ajudar? Malament. Ens han embargat de casa i no tenim una nena. Em sap greu. Voleu vindre a casa nostra? No és gaire gran, però podeu vindre. D'acord. Moltíssimes gràcies. D'acord, que es quedin, però ens hauran d'ajudar les tasques de casa. No us preocupeu, ajudarem en tot el que puguem. En aquest cas, es poden quedar. Quant de temps fa que no agafo una esponja?
Quin fàstic, està tot brut. No teniu un altre? Ai, no sé fer això. Això s'utilitza així? Quin fàstic. Us haurem d'explicar moltes coses. Hola, teniu alguna cosa que caduqui avui o que llançar i això ens ho emportem? Sí, tinc aquesta barra de pa del dia que ningú ha comprat i aquest paquet de iogurts que caduquen avui. Ens ho podem portar? Sí. Moltíssimes gràcies. Adéu. Mira aquelles persones com deixen tot el menjar. No saben el que desaprofiten. Perdoni, em podries donar aquest plat de menjar en comptes de llançar-ho? Estàs segur? Sí, sisplau. Bé, aquí tens. Gràcies. Això feu per menjar? Sí, i amb tota la gent que passa gana, encara hi ha gent que tira el menjar. Hola, mireu aquest contenidor. Està ple de menjar. Sí, el supermercat llança molt de menjar en bon estat. Ja veuràs, agafa-ho. Ens sap molt de greu. A partir d'ara valorarem tot el menjar que tenim. Ah! Què et passa? Què et passa? He somiat que no teníem diners i que no teníem menjar. A partir d'ara menjaré tot el que tenim a la taula, ja que amb el menjar no s'hi juga. Bon dia, classe. Avui us farem una exposició sobre el malbaratament alimentari i la quantitat de menjar que es llença. Necessitem aliments per viure, és un fet i un dret. Què podem fer nosaltres per canviar-ho? Doncs, si sobra menjar a un restaurant, doncs ens el podem emportar a casa. Molts cops es llencen aliments per al seu aspecte. I per la seva mida. A vegades es perden en els processos industrials. Sabeu que a Espanya es llença un 6,4% dels aliments que comprem i és el 6è país d'Europa que més menjar s'aprofita. Silenci. Ja n'hi ha... Avui us farem una exposició sobre el malbaratament alimentari. Un moment, no hem dit acció. Dormo. Thank you.